Hola, bona tarda a tothom. Em dic Iber Gerbó, soc filòleg, soc llicenciat en Filologia Catalana, he treballat durant més de 15 anys en el sector del periodisme, he sigut periodista, i també a les editorials, i soc escriptor també, tinc 2 llibres publicats i treballo de docent des de fa un parell d'anys. A veure, volia començar la meva defensa de la programació contestant una pregunta que té molt a veure i que normalment no surt en les guies de les programacions, que és explicar-vos per què m'agrada ser professor. Bé, crec que ser professor és ser un activista social i crec que els professors podem canviar la societat i no només podem, sinó que hem de ser capaços i tenim una certa obligació a canviar-la. Per veure-ho d'una forma més clara, com tots nosaltres som filòlegs o estem relacionats amb la llengua i la literatura, m'agrada fer la comparació amb alguns poetes que diuen que són enviats providencials, profetes, que tenen el do de poder canviar tota aquella societat que els llegeix. Doncs crec que nosaltres tenim l'obligació de complir amb aquest deure. Després, per què la cita a la portada? Teniu aquí a la programació una cita, que no sé si us ha cridat l'atenció, però que volia que cridés l'atenció, que diu "Només s'aprèn amb les emocions". Bé, crec que és importantíssim establir vincles amb l'alumnat. El professor ha d'aconseguir que aquests vincles siguin forts i si ho aconsegueix, tot allò que surti després serà un èxit. Per què? Doncs bé, crec que la clau perquè t'escoltin és escoltar la gent. I si aconseguim emocionar a la gent, aconseguirem que obrin els sentits, aconseguirem que s'ho passin bé, que es diverteixin i que tinguin ganes d'aprendre. Està comprovadíssim que en un ambient avorrit, rutinari, en un ambient de bloqueig, no s'aconsegueix aprendre res de res. Per tant, el que hem de fer és aconseguir aquest bon ambient, aconseguir establir vincles emocionals amb els alumnes, ajudar-los amb el que puguem i així tot allò que nosaltres puguem aportar sempre serà benvingut. Per això és la raó de Només s'aprèn amb les emocions, que és una cita grega, no és pas meva, i ja sabeu que els grecs sempre tenen la raó. Bé, entrem ja directament a la programació. Haureu vist, quan us l'heu llegit, que és una programació de primer de l'ESO, de primer cicle, naturalment, i dir que hi ha gent que pensa que és un nivell molt fàcil, jo crec que no ho és, perquè bàsicament és l'etapa dels canvis. A segona, tercera i quart els alumnes ja estan en un edifici conegut, però al primer no. Entren en un edifici nou, companys nous, un sistema d'ensenyament i d'avaluació diferent, es necessita molta més autonomia, per tant tot això fa que emotivament els alumnes a vegades se sentin perduts. I els professors hauríem de poder ajudar-los a que això no sigui així. Si ho aconseguim, segon, tercer i quart ja va molt més rodat. Bé, la guia crec que ha de ser una guia flexible, per mi la programació ha de ser una guia flexible i ha de servir, primer, per ajudar els alumnes, a poder seguir un camí ja marcat, no anar improvisant. Després, ajudar el professor, que el professor ha de tenir una base sobre la qual treballar. Després, ajudar possibles futurs professors que fan substitucions, ja sigui per un termini determinat o per tota una vacant, i ja s'estableix aquesta programació. I també per ajudar la comunicació entre departaments. Si les programacions estan fetes, és molt més fàcil comparar, veure, modificar i poder establir uns criteris més unitaris. Bé, això és el que hauria de ser una guia, de servir per tot això, però m'agradaria dir que aquestes programacions no han de privar de coses tan essencials com la dinamització d'una classe. Si una classe, pel que sigui, surten comentaris, surten ganes de fer activitats que se surten de la programació, però tenim els alumnes motivats, crec que és molt important no aturar mai aquesta maquinària de la creativitat i de l'impuls de l'alumne. No hem de ser nosaltres el que operem, perquè si operem per fer
la nostra programació i que sigui inamovible, aconseguirem que aquests alumnes baixin del tren corrents i rapidíssimament. A més, m'agradaria dir que s'ha d'adaptar tots els continguts, objectius i avaluacions, naturalment, com ja s'explica, per atenció a la diversitat, però també cal tenir en compte que no és el mateix un institut a una població que un institut a una altra població, o dins la mateixa població dos barris diferents, o fins i tot en un mateix institut pots trobar-te una línia on els cursos, el primer A sigui molt diferent al primer F. No hauria de ser així, però sabem tots que a l'hora d'agrupar les aules s'acostuma a fer així. Bé, dit això, m'agradaria anunciar dos o tres obvietats. La primera, que com hem dit no ha de ser inamovible i que ha de partir d'unes pautes de tota la programació que jo diria ha de servir perquè aconseguim integrar la interlingüística i aconseguim, com explicaré després, que les llengües que no siguin el català tinguin connexió amb la nostra llengua, sí, obvietats aquesta, que no ha de ser inamovible. Dos, que s'ha de poder adaptar a un centre quan arribem. Jo vinc amb la meva programació, però m'adapto a la que ja hi ha o aconsegueixo portar la meva veu. I tercer, estaria molt bé, nosaltres estem fent un curs que es diu Tractament Integrat de les Llengües, va molt bé i estaria genial aconseguir fer programacions que fossin superestructures, no programacions d'un curs, sinó que fossin de català, castellà i anglès i que fossin des de primer fins a quart de l'ESO. I durant aquest període no solapéssim continguts, aconseguíssim diversificar avaluacions i que tot estigués lligat entre les tres llengües i els quatre cursos. Una superestructura de programació. Bé, els objectius que haureu vist aquí a la programació doncs es basen en el nou sistema educatiu. Què busca el nou sistema educatiu? Reduir el fracàs escolar i millorar els resultats. Doncs la meva programació busca exactament el mateix. L'objectiu final, doncs està clar que l'objectiu final des que hi ha les competències no és un objectiu de continguts, és aconseguir les competències. Per tant, què hem de buscar nosaltres? Hem de buscar que l'alumne, quan surt de l'institut, tingui unes eines que li permetin solucionar els conflictes de la vida diària a partir d'aquestes eines, no pas dels continguts. Nosaltres hem de vestir-los de totes aquelles possibles reaccions perquè ells siguin capaços de solucionar-ne d'altres. I bé, dir que he intentat desenvolupar i incloure les 12 competències en tota la programació, que les més concorregudes o les més usades són la primera, la segona i la cinquena, que són reconèixer els gèneres de text, escriure textos de tipologia diversa i obtenir informació. Bé, sobre els continguts, dir que naturalment es treballen les 5 dimensions, incloent naturalment les 3 actituds, que són la lectura, el gust per la lectura, la riquesa de llengües i l'actitud. Com treballar aquestes, m'agradaria fer un petit apunt, com treballar aquestes actituds, perquè no ho especifica del tot en el currículum, doncs crec que s'ha de treballar sobretot fent un mirall. Si nosaltres som capaços de mostrar que la lectura és quelcom enriquidor i motivador, aconseguirem que els alumnes ho vegin. Si nosaltres tenim una actitud dictatorial, aconseguirem que ells la tinguin. Però si nosaltres som tolerants, si nosaltres aconseguim donar-li el valor que té la paraula, farem que ells també li donin. I si naturalment nosaltres respectem totes i cada una de les llengües dels alumnes, ells respectaran la llengua catalana, segur. Bé, a part d'això, també es treballen els continguts a partir de les competències transversals, com la digital i la social. Ja haureu vist en la programació que la digital és molt important i, com esteu veient, per mi la social és superimportant. Bé, la metodologia, la part important de la programació, diuen que és a veure com es treballa, no?, la metodologia. Doncs bé, he volgut allunyar-me del sistema tradicional, sí?, i he volgut treballar les habilitats lingüístiques, sobretot, i he volgut treballar sobre textos. Aquestes són les dues claus de la meva programació. Abans s'acostuma a ensenyar llengua, allunyar-nos de la comunicació, allunyar-nos dels textos, tant siguin escrits com siguin orals. Aquí no.
Aquí tenim uns textos que poden ser audiovisuals, que poden ser escrits, que poden ser orals, poden ser de tot tipus, però són el punt de partida de tot el treball de la unitat didàctica. I us he repartit la metodologia amb uns apartats, que són els apartats que després es treballen a classe, com són la lectura i la comprensió. Es treballa moltíssim, moltíssim la lectura. Per què? Perquè crec que la lectura facilita l'estudi i la comprensió del món, això és essencial, i si nosaltres aconseguim tenir una bona lectura, aconseguim obrir-nos moltes més portes. Després, en les exposicions que haureu vist a la programació, és una part, és un eix dins de cada unitat. Crec que l'ensenyament entre iguals facilita molt l'aprenentatge, i hi ha una cosa que a mi em sobta molt, que és que a primària es treballa molt l'oratòria i s'arriba a secundària i els alumnes com que perden aquest costum i fins a batxillerat no el recuperen. Doncs bé, m'agrada a mi continuar-lo i crec que el valor de la paraula i de la defensa de la paraula en públic és molt important. Després, dir que hi ha els dictats. Els dictats és un apartat que acostuma a ser conflictiu, perquè no tothom està a favor, però uns recents estudis francesos donen la raó a aquells qui defensem aquesta postura. A més, com la treballo, poso diverses formes de treballar, però una, bàsicament, que crec que dona molts fruits i és la que uso jo a classe, que és el dictat amb cocorrecció, amb explicació paraula per paraula a la pissarra digital i, a més, després serveix aquell text que s'ha treballat com a punt de partida d'altres activitats a fer. No és només un simple copista que agafa i escriu allò que li dicten, sinó que aquell text que ell ha anat creant a partir d'un dictat serveix per poder desenvolupar altres activitats, tant siguin del bloc transversal de llengua o siguin de comprensió o creació. Es pot crear textos a partir dels textos. Bé, després tenim l'anàlisi i la creació. Doncs, si, com haureu vist, divideixo les unitats didàctiques segons el gènere o el tipus de text, ells què han de fer? Doncs han d'analitzar i crear un tipus de text. Com ho fem? Després ho veureu, però primer de tot se'ls dona una proposta molt bàsica, sense ajuda del professor, on han de crear un tipus de text. Després tenim una sessió per poder buscar aquests elements, es comparen amb el que jo explico i després ells han de ser capaços de crear-ne un de nou, però ja amb les modificacions de l'aprenentatge que han tingut, i això permet veure un progrés entre abans i després del mateix tipus de text. Bé, després tenim una cosa molt important per mi, que és aprendre a aprendre, disposen tots els alumnes de continguts online al Moodle per no tan sols desenvolupar les seves habilitats lingüístiques, sinó també per tenir estratègies per parlar en públic, estratègies per esquematitzar, per sintetitzar, per resumir, i aquestes estratègies són tant audiovisuals com escrites, perquè ells puguin optar per la que més els hi convingui. Dir també que amb el curs aquest que hem fet del TIL he cregut oportú incloure activitats d'aprofundiment, de traducció a dins de la programació. Per tant, hi ha algunes activitats d'aprofundiment que són traduir al castellà o buscar paral·lelismes en anglès. Bé, gestió de l'espai i arguments. Bé, crec que la varietat rau la diferència, sí, i per tant s'intenta treballar en diferents espais, tant sigui la biblioteca, la sala informàtica, l'aula, on sigui que estigui especificat, sí, i agrupar també de diferents maneres. Així, algunes feines seran individuals, altres en parelles, altres en petits grups, per exemple a les exposicions, i d'altres fins i tot en grup classe. El grup classe pot estar fent una pluja d'idees a la vegada i així aprenen ells també a respectar els torns de paraula, a escoltar els companys, i després dir que les agrupacions que s'han de fer ja s'especifica que han de ser de diferent gènere, han de ser de diferent nivell. En les primeres proves que faig jo a totes les unitats didàctiques, jo ja intento, en la mesura del possible, establir uns certs nivells
que em permeten a mi agrupar tenint en compte aquests nivells. I, a més, també s'ha d'intentar agrupar per riquesa lingüística, és a dir, que hi hagi diferents llengües maternes, i aconseguim així no excloure ningú de la classe i tothom se sent important. Després, els recursos són molt variats, tenim des de documents online, textos propis creats per ells, dossiers, material audiovisual, hi ha de tot en els recursos. En l'àmbit digital és un dels aspectes forts, haureu vist que es treballa amb el Kahoot, per la comprensió lectora, hi ha tot el curs Moodle, després hi ha la pantalla digital, aprenen a treballar amb el processador de text i publiquem aquells textos que nosaltres creem en un blog. El blog, naturalment, ells no aprenen a crear un blog perquè encara són massa petits, però el creo jo i si la classe es dona per fer-ho, es donen certes nocions o es comenta quin tipus de grafisme es vol, com volen modificar algunes coses i així ja s'introdueix en aquest món digital també. Després dir, el sistema d'avaluació, bé, doncs, com diu la Neus Sant Martí, cal avaluar periòdicament, sí, per anar revisant els aprenentatges. Això què vol dir? Doncs que a la meva programació hi ha un fotimer de notes, n'hi ha moltíssimes de les notes. I a cada activitat que anem fent nosaltres, jo vaig posant notes. I aquestes notes serveixen per mi, per poder veure què és el que estan fent, però també a ells, perquè les notes les tenim penjades al Moodle. I ells poden anar veient si estan anant bé, si han d'anar millor, què és amb el que fallen, si poden venir a mi a preguntar com poden millorar certs aspectes. Tothom està en un ambient transparent, molt important en l'avaluació. I després dir que no només el professor avalua l'alumne, sinó que hi ha avaluació del professor, hi ha una coavaluació entre els companys, per exemple, els dictats o les exposicions que tenen les rúbriques, hi ha una autoavaluació al final de cada trimestre que es fan ells, i amb aquesta autoavaluació també em serveix a mi per veure una mica el nivell de coneixement del propi aprenentatge, i a ell també li serveix. I després dir que per l'avaluació es té en compte una avaluació inicial, la que us he dit, una avaluació formativa formadora que ens dona aquest feedback per poder rectificar, una sumativa final, i molt important, al final, a part de tenir tantes notes i sumar tant, hem de veure el progrés. Hem de veure si l'alumne ha començat amb una nota, ha començat amb uns coneixements, ha començat amb unes habilitats i n'ha acabat amb unes altres. I si ha aconseguit progressar i ell és conscient amb la seva autoavaluació, doncs es pot pactar una nota perfectament amb l'alumne. Després, dir que l'apartat de l'atenció a la diversitat, amb la nova llei que s'està desenvolupant, hem de pretendre incloure a tothom per tal de que aprengui, i amb això aconseguim que aprenguin tant els que entren com els que acullen. I, naturalment, ens costarà molt que aquesta llei funcioni amb normalitat perquè ens caldran recursos, ens caldrà més formació, però si ho aconseguim, segurament, a part de tenir persones amb habilitats lingüístiques i comunicatives millors, també tindrem millors persones. Després dir que s'han d'adaptar naturalment els continguts, que han d'haver-hi plans individualitzats que s'han de pactar amb l'equip d'orientació i que tenim la sort de viure en un país multicultural i a la classe hi ha moltes llengües i hem d'aconseguir que aquesta riquesa lingüística ens ajudi a tots, tant a nosaltres els professors com a ells. Això que l'atenció a la diversitat és molt important, sobretot en l'aspecte comunicatiu. Hem d'aprofitar qualsevol moment d'aquests. Després dic que hem de reivindicar el paper de les vetlladores, en calen més, fan un paper extraordinari a la classe i acabar la programació dient que he fet 6 unitats didàctiques, cada una de 11 a 12 hores, segons quines siguin, i que totes tenen com a eix vertebrador o una tipologia textual o un gènere textual, i són la narració, la descripció, la conversa, l'anunci, la notícia i el joc. I fins aquí la programació, i ara doncs farem la unitat didàctica que ens ha tocat.